Cardoterror d'enguany comença a posar-se en marxa. Aquest any la temàtica que tractaran són gegants, monstres com King Kong, el Kraken, Godzilla, entre altres, que ha fet passar por al llarg de tota la història del cinema. Bé, doncs aquesta exposició es diu La grandària sí que importa, forma part dels actes del Cardoterror, del Festival de Cinema de Terror de Cardedeu. No hem d'oblidar que el Cardot, a fi de comptes, és una associació cultural i, per tant, doncs, el Festival de Terror no només es dedica exclusivament a les pel·lícules, sinó que tenen espai doncs, altres manifestacions artístiques, doncs, en aquest cas doncs, quadres, ja siguin pintures o fotomuntatges. I aquesta doncs, ens va molt bé perquè està directament relacionada amb la temàtica que hem escollit aquest any, que són els monstres gegants. L'exposició de quadres que es presenta es pot veure algunes de les bèsties més famoses del cinema i també algunes que no ho són tant. Aquesta exposició prové del passat Festival de Terror Creepshow de Badalona. Creepshow Festival és un festival que hi ha una mica de mostra de llargmetratges, no és temàtic com aquí, com el Car de Terror, que és molt concret sobre un tema concret, sinó que fem una mica de mostres de... busquem estrenes de cinema independent i després tenim la part més forta, que és un concurs de curtmetratges. També volem tocar una mica tot, també tenim una exposició, tenim taules rodones, és un festival que vol tocar tots els camps del que és el terror i el fantàstic. No? El començament de... bueno, és un petit inici per... Durant la inauguració també es va fer una petita presentació del nou festival Cardoterror, un festival que començarà el 20 d'octubre i acabarà el 23 del mateix mes. Durant aquest festival es podran veure exposicions i pel·lícules relacionades amb la temàtica. D'aquí immediat, és a dir, començarem amb l'exposició i cap allà a mitjans d'octubre també aquí amb el mateix Tarambana també farem un passe de curs, també farem una petita prèvia allà passant uns curs també relacionats o no amb la temàtica, però també seran de lo que és el TAC. I després ja acaba el festival, que començarà el dia 20 i s'acabarà el dia 23, doncs hi haurà exposicions, passarem 9 pel·lícules, portarem un personatge convidat que, bueno, us ho dic ara, és primícia i tal, però que ens ha confirmat que vindrà, i és en Claudio Simonetti, que és un compositor de bandes sonores, i músic, és un músic. I ha treballat amb directors com en Dario Argento, amb en Romero, i farà presència en el festival. I se li entregarà el trofeu honorífic. Les obres dels diferents artistes estaran exposades al Tarambana fins al 23 d'octubre. No,